Estem a la plaça del Llibre, així al Centre Octubre de Cultura Contemporània, i anem a passar uns minuts amb Toni Xisbert. Toni Xisbert és coordinador d'Acció Cultural del País Valencià, una de les entitats organitzadores d'esta plaça i d'aquestes activitats que se venen desenvolupant durant aquests dies. Toni, com va sorgir la idea de fer esta plaça del Llibre? Realment no ho sé. Vull dir que va ser absolutament espontània. No sabria explicar ben bé de manera ordenada com va funcionar, simplement ens vam ajuntar a Acció Cultural del País Valencià, la gent del Gremi de Llibreters, l'Associació d'Escriptors, la gent dels editors, i entre les 4 entitats vam començar a tindre la inquietud de que havíem de fer alguna cosa per la cultura i pel llibre, perquè les 4 entitats tenim una mateixa, diguem-ne, funció, ens preocupem per la llengua i la cultura, i el llibre és un element fonamental de la llengua i de la cultura, i érem conscients que d'una banda hi ha una situació de crisi, un context de crisi, i que a més, particularment al País Valencià, ja fa molts anys que les institucions valencianes no estan cobrint o fent el paper que pensem que haurien de fer, que és precisament promoure la llengua i la cultura pròpia dels valencians. Però davant dels problemes nosaltres pensem que solucions, i per tant ens vam ajuntar i vam pensar que la millor manera era treballar conjuntament, sumant energies, pensar en com treballar conjuntament en favor de tots i repartint el protagonisme de manera generosa, però sobretot pensant en la promoció de la cultura i del llibre, i a partir de no sé quines converses va eixir, no recordo en quin moment la idea, vam començar a desenvolupar-la amb naturalitat i bé, vull dir, amb molta naturalitat, molt bé. I en definitiva era una unió de sinergies. Sí, però ja dic, sobretot el que vull destacar és que es va plantejar o va funcionar d'una manera, i ha funcionat d'una manera molt natural, amb molt bona relació, molta naturalitat, i sobretot plantejant aquest tema com un cert experiment i sobretot com un principi d'un treball conjunt, perquè volem consolidar la plaça com una trobada, una fita anual, però volem inclús plantejar activitats durant l'any entre plaça i plaça, per dir-ho d'alguna manera, com a mínim mentre les institucions valencianes no cobrisquen el paper que han de complir, però fins i tot encara que el compliren, segurament la societat civil, nosaltres, també tindríem un paper a complir. És el que t'anava a preguntar ara, tot passa per la societat civil? Tot sí i no. Nosaltres també pensem que les institucions han de complir un paper, perquè les institucions són institucions de tots els valencians, les paguem amb diners de tots els valencians i per tant tenen l'obligació, des del nostre punt de vista, de promoure la llengua i la cultura que és pròpia dels valencians. I en aquest sentit pensem que hem de fer que les institucions, i nosaltres això ho reivindiquem i treballem perquè les institucions valencianes facin allò que no han fet fins ara i en algun moment haurien de fer-ho. Tot i així, evidentment, sempre les associacions, les entitats, els llibreters, els editors, Acció Cultural, els escriptors, tindrem un paper a complir. Jo crec que el normal seria que hi hagués un diàleg entre les associacions i les institucions i que junts, per exemple, poguérem dissenyar polítiques conjuntes, institucionals, cíviques, per dir-ho d'alguna manera, per exemple, per a pensar un pla de foment de la lectura, que jo crec que és fonamental, i un pla de foment del llibre i dels autors valencians. Per tant, jo crec que en aquest sentit l'ideal seria que les institucions feren el seu paper, les associacions fèrem el nostre i, sobretot, treballàrem conjuntament i hi hagués molt de diàleg per un objectiu comú. Estàs parlant d'uns objectius, però ja concretant, com veu Acció Cultural del País Valencià la problemàtica i la situació del llibre valencià en aquest moment? Doncs d'una banda la veiem amb optimisme, d'una altra banda amb preocupació. Optimisme perquè hi ha moltes energies, hi ha una vitalitat que fa 20 anys era impensable, hi ha moltíssims escriptors, hi ha unes editorials que ja estan consolidades, hi ha un teixit de llibreries que, malgrat la crisi, malgrat les poques ajudes, malgrat la poca cobertura per part de les institucions a la lectura del llibre i particularment del llibre en valencià, funcionen i funcionen bé. Per tant, hi ha optimisme en aquest sentit, però hi ha preocupació perquè si les institucions no només no juguen a favor, sinó que de vegades sembla que fins i tot juguen en contra, com ha passat en els últims anys, això significa un entrebanc i un obstacle i una dificultat permanent. La part positiva és que si ens imaginem que amb aquestes dificultats hi ha la vitalitat que hi ha, no puc ni imaginar-me el que podria passar en sentit positiu
si les institucions jugaren a favor. Per tant, en aquest sentit, jo crec que tot el treball que fem el tenim per a guanyar. És a dir, estem treballant ja amb els obstacles en contra, per tant, jo crec que a partir d'aquí tot el que fem serà per a guanyar i hi ha moltes possibilitats i moltes potencialitats. Ara parlem un poc d'Acció Cultural, una institució ja senyera al País Valencià. En aquests moments esteu recolzant i sou element actiu, actor dins de lo que és la plaça del llibre i esta campanya de suport al sector del llibre i de visualització dels actors i dels autors i del llibre en valencià, però què altres activitats esteu desenvolupant en aquests moments? Bé, moltes. Nosaltres, per dir-ho, perquè ara dir-ho resumidament, exhaustivament seria molt llarg, però Acció Cultural del País Valencià el que ha intentat sempre, primer, som una associació cultural, estem formats bàsicament pels nostres socis i sòcies. Ara mateix Acció Cultural té més de 4.000 socis que formen part de l'entitat i que són els que donen raó, i la nostra funció és bàsicament promoure la llengua i la cultura pròpia dels valencians, la llengua catalana i la cultura del País Valencià. Amb aquesta perspectiva el que hem intentat és identificar en cada moment de la història recent quins eren els elements que podien ser claus i treballar en aquests elements. M'explique. Per exemple, en els moments fundacionals d'Acció Cultural, als anys 70, vam pensar molt la necessitat de formar professorat en valencià. És a dir, en algun moment pensàvem que podia recuperar-se el tema de l'escola en valencià, de l'ensenyament en valencià, i que calia que hi hagués professorat format. I per tal d'això crearem els cursos Carles Salvador, i durant aquests anys, a la tonta, hem format vora 10.000 professors i professores en valencià, de tal manera que quan s'aprova la llei d'ús i ensenyament, al País Valencià, que ara fa 30 anys, al País Valencià hi ha més gent preparada i formada per a fer classes en català que inclús a Catalunya, quan s'aprova la llei semblant. Després, posteriorment, ens va preocupar molt el tema, que és un tema que torna a estar dissortadament d'actualitat, el tema de l'accés de la llengua als mitjans audiovisuals. Als anys 80 comença a parlar-se dels tercers canals autonòmics, de les ràdios també, i de l'accés, per tant, de la llengua catalana a la ràdio i a la televisió. I en aquest moment, primer és quan creem la xarxa de repetidors de TV3 i de Catalunya Ràdio al País Valencià, i també fem tota la campanya, que es deia que en aquell moment, la campanya que va impulsar Acció Cultural, Televisió Valenciana en valencià. I per tant també apostem, quan es crea Canal 9, per intentar que aquest mitjà fos un instrument. Després les coses han anat com han anat i això ja és conegut, però nosaltres continuem insistint i treballant per recuperar les emissions de TV3 al País Valencià, que pensem que és possible en un termini més curt que llarg, pensem que estem negociant perquè això sigui així, i també pensem que Canal 9 és recuperable, perquè allò que un govern desfà, un altre govern pot recuperar. Posteriorment, el que hem treballat molt és el tema de la joventut. Ens va preocupar als anys 90 molt que la gent jove que no havia viscut la transició tornés a veure la llengua com una cosa pròpia i sobretot com una cosa jove, que no la identificara com una cosa antiga o passada. I és aleshores, en aquells anys 90, quan Acció Cultural es va preocupar molt, per exemple, de promoure, que en aquell moment no existia, el tema de la música, del rock particularment, en la nostra llengua. Vam crear allò que ens deia el Tirant de Rock, vam fer una sèrie de concerts a la plaça de Bous, una sèrie de circuits, i del no-res vam impulsar que sorgiren grups com Obrim Pas, que vam començar tocant als Tirant de Rock, i ara ja hi ha una bona fornada de músics i de cantants i de grups al País Valencià. I ara, el que en aquests anys, actualment, el que ens hem estat preocupats és, d'una banda, de crear una certa xarxa de centres culturals. Nosaltres li hem posat el nom, per posar-li un nom popular, de Casals Jaume I, per tal de dur la cultura a tot el territori del País Valencià, i particularment a la ciutat de València, que per això vam crear l'Octubre Centre de Cultura Contemporània, que és la seu central d'Acció Cultural, però també i sobretot és un instrument per a la difusió de la cultura. I en aquesta casa es fan activitats organitzades per Acció Cultural, però qualsevol mena d'entitat i associació que vulgui vindre a fer coses, com la plaça del Llibre, per exemple. I més concretament ara estem molt preocupats pel tema d'un cert pas enrere en el que és la normalització de la llengua, perquè hi ha hagut alguna situació per part dels governs darrers d'una certa discriminació de la llengua que ha conduït a situacions de discriminació. Per tant, nosaltres cada vegada més parlem del que diem drets lingüístics. Hem creat ja fa anys una oficina de drets lingüístics, un servei jurídic important
i estem ara mateix preparant una campanya important pel tema de donar-li cobertura legal, perquè en Acció Cultural es preocupa no només de fer campanyes de mobilització i agitació, sinó també per intentar marcar-nos objectius concrets, palpables, tocables, igual que vam formar el professorat, vam crear els repetidors, vam recuperar el 25 d'abril, vam crear el Correllengua, vam crear la xarxa de casals, hem creat l'Octubre, i ara estem també preocupant-nos pel tema dels drets lingüístics. Per exemple, per la via del servei jurídic, hem aconseguit recuperar les oficines de normalització lingüística d'Ontinyent i d'Alboraya, que els governs municipals del PP havien intentat carregar-se. I d'aquesta manera hem creat un precedent jurídic importantíssim, de tal manera que cap ajuntament podrà carregar-se una oficina de normalització lingüística perquè hi ha uns precedents jurídics, unes sentències guanyades. I estem treballant molt en aquest sentit ara en una campanya que volem treballar d'aquí poc en aquest sentit, de reivindicació i de donar-li cobertura legal als drets lingüístics dels valencians per tal de guanyar allò que diem la igualtat lingüística, que en definitiva és el que reclamem. Que és un dret. Que és un dret, efectivament. Toni, us desitge molta sort en totes aquestes tasques que esteu desenvolupant i desitjant que aquesta plaça del Llibre no tinga una edició que siga la d'enguany, sinó moltes, i que ja siga una activitat consolidada a la ciutat de València. Esperem que dins d'uns anys... Això depèn sobretot del treball, depèn a banda de la sort, del treball, i sobretot jo el que sí que vull reivindicar de la plaça del Llibre i en general de la línia de treball que des d'Acció Cultural intentem desenvolupar és Acció Cultural és una entitat, té a la tonta 40 anys de vida, tenim més de 4.000 socis, tenim implantació a tot el País Valencià, tenim una certa importància, però jo crec que és molt important que ara al segle XXI el treball en conjunt, en equip. I per tant nosaltres reivindiquem molt l'exemple de la plaça del Llibre i altres exemples de col·laboració amb altres entitats, en aquest cas amb els editors, ho torno a dir, amb els llibreters, amb els escriptors, i aquest repartir protagonisme, ser generosos, no voler ser... Jo crec que les majories absolutes han acabat, i no només en els partits, sinó també en les associacions, en el món cívic, i hem de treballar en xarxa repartint protagonisme, no pretenent ser els únics, sinó pretenent ser els que aportem generosament junt amb altres, perquè en definitiva l'objectiu és la llengua i la cultura. I en aquest sentit, si ho fem bé, hi ha unes potencialitats molt importants, i jo crec que els moments més complicats, tant des del punt de vista de la crisi econòmica com des del punt de vista de la política, ja els hem passat, i els anys propers poden dur-nos moltes sorpreses positives si sabem treballar bé. Mentre arriba a aquest futur i a aquestes sorpreses positives, és que tenen aquesta idea de sorpreses positives. Toni Xisbert, coordinador d'Acció Cultural del País Valencià, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.